Jo considero com un patrimoni meu, vull dir, si ara no, vull dir, deixa el seient, no? Abans ho feien els pintors, el Roser i el te l'he fet per tu perquè tinc Això s'ho haguessin portat a Nova York. No tenia enyorança. Això està fet des de la casa del vivia el bisbe Tresserra. Això està fet de on hi havia calçats miralles. Sí. Jo també en tinc un, farem una foto. Una porxada. Has de fer la foto, no? Ei! Aquí,